benvinguts a una nova edició del Club de Lectura d'Estiu BookTic. Ha començat el compte enrere de BookTic estiu! Hola, telegistes! Doneu-me un minut i comencem. Ja tenim aquí la segona edició de BookTic estiu organitzada per la Mariona del canal Million Book. Durant la setmana del 15 al 21 d'agost ens anima a prioritzar la lectura, perquè ja se sap que durant l'estiu procrastinem bastant, i a superar una sèrie de reptes i minireptes amb premi. Entre les persones que el superin, la Mariona ha promès que sortejarà més d'una sorpresa, així que si voleu saber-ho tot, no us perdeu aquest vídeo on ho anunciava. I com l'any passat, avui us porto un vídeo explicant la llista de llibres que he seleccionat per superar els reptes de lectura de BookTic estiu, que són llegir un llibre en una llengua diferent, un clàssic de la literatura catalana, un llibre amb elements estiuencs a la coberta, un llibre que t'hagin recomanat i una obra d'un gènere fora de la teva zona de confort. Podeu combinar totes aquestes premisses com vulgueu i ja veureu que els llibres que he triat encaixen amb més d'un repte. Comencem per 1. Llegir un llibre en una llengua diferent. Doncs bé, vaig anar expressament a la llibreria Comin de Barcelona a buscar una lectura d'anglès i em vaig endur el primer volum de Saga, de Brian K. Vaughan i Fiona Staples, la història d'amor entre dos soldats que lluiten en dos bàndols oposats d'una guerra galàctica infinita i que hauran d'arriscar-ho tot per protegir el fruit del seu amor. A més d'encaixar en aquest repte, també ho fa en la del llibre recomanat, perquè em va cridar l'atenció quan em va parlar la Marta al seu canal Lectomarta en un vídeo sobre còmics. Ja l'heu vist? 2. Llegir un clàssic de la literatura catalana. No sé si compta ben bé com a clàssic de la literatura catalana, però des que vaig descobrir Ramon Folch i Camarasa amb La joia del nàufrag feliç, publicat a la col·lecció de Petits plaers de Viena, necessito llegir més obres seves. Així que m'he decantat pel Manual del perfecte escriptor mediocre, obra guanyadora del Premi Pere IV d'Humor i Sàtira de 1991. Amb el pretext d'orientar els escriptors mediocres pel camí de la perfecció dins la seva mediocritat, Ramon Folch i Camarasa promet fer un repàs ple d'agudesa sobre els seus pas literaris, les entrevistes, els premis, la signatura de llibres, els diversos gèneres literaris amb els quals es pot empaitar l'èxit i el món literari en general. 3. Llegir un llibre amb elements estiuencs a la coberta. M'he decantat per una obra que tenia pendent des de feia temps i crec que és ideal per aquesta marató de lectura. Poca broma amb les vacances, d'Ester Ferran i il·lustrat per Jordi Sales. Es tracta del segon títol de la col·lecció Els embolics de la Judit i el Johan, publicat per Edicions del Pirata, on els protagonistes viuran unes esbojarrades aventures al poble durant les vacances d'estiu. I què hi ha més estiuenc a l'Overano Azul que anar en bicicleta amb els teus amics? 4. Llegir un llibre que t'hagin recomanat. Fa temps que sento parlar de la col·lecció dels peculiars Múmins, una família de trolls que conviu amb altres criatures fantàstiques del bosc i que Tove Jansson va escriure durant la Segona Guerra Mundial. Diuen que són històries plenes de vivacitat, humor, tendresa i poesia. I com que me'ls han recomanat més d'un cop, quan vaig veure que l'altra tribu publicava el primer títol, que ve el cometa! Vaig pensar que havia arribat el moment de descobrir-los. Sobretot tenint en compte que el meu escriptor preferit, Terry Pratchett, deia que Tove Jansson és una de les escriptores infantils més grans que hi ha hagut mai. Cito textualment: té l'extraordinari do d'escriure llibres que són clarament per a nens, però que també es poden gaudir quan aquest nen, com jo, té més de 60 anys i pot llegir-lo amb els coneixements propis de l'edat adulta. 5. Llegir un llibre fora de la teva zona de confort. Doncs bé, crec que m'atreviré a tornar al gènere de terror amb Legió de William Peter Blatty, publicada en català per Obscura Editorial i que podreu trobar a les llibreries a partir del setembre. Després de gaudir més del que m'esperava amb una altra obra de Blatty, L'Exorcista, és a dir, la novel·la de terror més cèlebre de tots els temps, retrobaré un dels personatges del llibre, l'enginyós inspector Kinderman. A Legió, Blatty el posa al capdavant de la persecució d'un assassí tan brutal com esmunyadís, que el portarà a endinsar-se al món sobrenatural. I fins aquí la meva llista de lectures per a la BookTic estiu 2022. Vosaltres ja sabeu què llegireu? Compartir-ho a Instagram o YouTube pot tenir premi.
Fins a la propera, que llegistes! Adéu!